Primer parlar-vos un momentet de mi, perquè la meva relació amb la religió catòlica fonamentalment, perquè el català és la meva, és la de la meva identitat cultural i també transcendent, és peculiar com és lògica en algú que va perdre el telèfon amb Déu i que, més enllà de les jerarquies i per tant de la dinàmica política que poden tenir les diferents jerarquies, en aquest cas catòliques, sí que en canvi tinc des de fa molt de temps un gran interès i a mi em sento molt i molt còmode amb la gent que té una experiència espiritual i una transcendència personal que va vinculada a una forma de veure la vida, a una forma de relacionar-se i, òbviament, a una forma també de construir-se. Us explicaré una anècdota personal, per exemple, quan estàvem adoptant la meva filla petita, que va néixer a Sibèria, estàvem a Moscou esperant per anar a viatjar cap a Sibèria el dia següent, i el meu marit, que es creient en una església petita que hi ha a Moscou, que hi ha a la plaça Major, serà l'església del Kazan, que és molt bonica, és ortodoxa, lògicament, doncs va entrar i va dir, deixa'm posar una espelma i fer una pregària per la nena, no? I per ell era molt important aquell moment de fer una pregària, posar una espelmeta, hi havia allà una verge, en fi, era una cosa molt bonica. I mirant, li vaig trobar tal bellesa aquell moment. A mi em va emocionar i encara ara m'emociona perquè era algú que estava pregant-li a Déu perquè la seva filla li havia... Jo he tingut l'ocasió d'estar en diverses guerres. No cal que us ho digui, però no hi ha gent més extraordinària que la gent d'Església, i especialment, específicament, de l'Església Catòlica, quan els trobes pel món, ens va desenvolupant un respecte profund per aquella gent que la fe la fa millor persona i sobretot aquells que hi dediquen la vida al món, la vida als altres. I això, òbviament, et fa tontollar en els teus dubtes, perquè dius, caram, alguna cosa ha trobat aquella persona que té una llum, no? És a dir, troba gent amb llum. Aquell moment del meu marit allà a Moscou, un dia a un casament d'una amb una amiga meva, que ell va dir en el moment de casar-se, estic aquí, ai, no, el capellà va dir, estem aquí perquè ella creu en Déu. I una mica és aquest concepte, no? És a dir, la idea de la gent que no som creients o no ens hi hem desapuntat o estem en camí de plantejar-nos-ho, hem de ser capaços d'estar a prop de gent que sí que es creien que aquesta llum també t'il·lumina i d'alguna manera també t'ajuda a construir. Els humans que per una creença, per una fe, estan sent desposseïts de les seves terres, assetjats, violentats. A mi això m'ha sensibilitzat molt en tenir el cristià també com a víctima. És que jo no soc creient, però no em molesta gens que la gent ho sigui, és el contrari. Especialment la gent que arriba a la creença o a la fe perquè ha fet un procés personal de creixement. També ha anat desenvolupant la convicció que, caram, la gent que és sòlida en les seves creences acostuma a ser gent que construeix el món de manera adequada, perquè a més acostumen a portar-se per uns codis de conducta tan personals com col·lectius. Si ara el món desaparegués completament, o ens perdéssim en una illa, no sé, uns quants, només que salvéssim quatre textos a la història de la humanitat, tornaríem a crear la societat moderna, la societat de la tolerància. El primer text que hem de salvar, en el catecisme hi ha tot, tot. Els 10 manaments són la clau de volta de la llibertat. El dia que algú li diu, en nom de Déu no es pot matar, aquí comença la modernitat. Si més no, la modernitat nostra, l'occidental. El dia que diu respecte al pare i a la mare, introdueix el concepte fonamental de la tolerància. El dia que diu, escolta, no pots robar als altres, no? Estem parlant d'un concepte que permet la civilització moderna. Sense els 10 manaments ens mataríem. A mi m'agrada dir que la llibertat es basa en la prohibició. És amb el no, eh? No amb el sí. Amb el tu no pots matar, tu no pots robar, tu no pots posar-te a escopir del que tens davant, tu no pots entrar a la casa de l'altre, això. Però els 10 manaments el que creen és una frontera. Diuen, no, miri, tot no està permès. En una època en la qual segurament estava permès matar el veí, robar-li una casa i fer-li la senyora. I hi ha algú que diu, i ho diu des d'una transcendència espiritual, escolti'm, això no està permès. El segle XXI és el segle de l'islamisme, en tant que hi considera també islamofeixista, i també en conseqüència també serà un segle de retallada de llibertats, d'intolerància, de creació d'estigmes, de radicalitat, de populismes a banda i banda, i patirem molt. I en aquest sentit, la gent que té un testimoniatge de fe construït de manera intel·lectual i profunda, i també no cal dir espiritual, que aquesta és evident, acaben sent petites garanties que no perdrem el camp. Ara, tu preguntaves, i en futur, religió catòlica en concret, jo crec que tindrà una rebrotada, perquè
normalment, després d'èpoques de qualsevol sentiment religiós i també qualsevol ideologia, després d'èpoques de ser molt fuetejades, acostuma a créixer, ni que sigui de manera silent, i a reforçar-se. Però, a més, estic convençuda que hi haurà una certa revolta catòlica, encara que sigui pacífica, justament pel tema de la... el tema del que significa el menystenir, diguem-ne, tant pel que fa a l'islamisme com pel que fa a la progressia occidental a la gent catòlica. Jo crec que aquí hi ha una certa redescoberta de les arrels catòliques que al capdavall són tan importants i fonamentals, especialment a l'Europa mediterrània. La fe no sobra. És a dir, jo si la pogués tenir seria fantàstic. No, primera, perquè és evident que els que sou creients esteu més acompanyats que els que no ho som. Especialment davant la mort. Això és una mala jugada terrorífica, no? Davant de la mort, els no creients tenim un forat negre, bàlsam. Però també en la vida quotidiana, jo alguna vegada, veient actituds de creença religiosa boniques i intenses, he tingut una certa enveja de dir que m'agradaria fer-me trampes al solitari, superar, diguem-ne, les meves prevencions i acomodar-me en una creença. No és el cas, però en canvi m'interessa molt. No hi ha gairebé res en tot el Nou Testament que no em serveixi com a persona. I en aquest sentit, jo no sé si aquest llegat d'humanisme, de tolerància, de lluita pels més desfavorits, de voluntat d'igualtat que hi ha, per exemple, en tot el codi del Nou Testament, no haurà de ser un gran llibre de text, fins i tot d'acció política en els propers anys. Si la major part, diguem-ne, dels ideòlegs i el món només complissin els 10 manaments, ens pressionaran les lleis, pressionarà a tota la gent més aviat a l'esquerra, que té una mirada paternalista en aquest tema i que llavors no sap on trobar-se, llavors s'equivoca i llavors ens crea encara més problemes. L'article que he fet avui sobre el Ramadan va d'això, va deixar de la papanatisme que tenia amb aquest tema. Jo no estic en contra que la gent faci el dejú, si té conviccions religioses. El que no entenc és que TV3 estigui tot el dia parlant-me del Ramadan quan no m'ha parlat mai del dejú. Que té a veure amb una certa paternalisme. I probablement això, Bruno, és el que m'ha anat apropant en el món catòlic, perquè m'emprenyen aquestes actituds de molta gent, molt menys capellans, i molt dura, i molt no sé què, amb l'Església Catòlica, que al final ni em molesta, ja no és, diguem-ne, la que domina ni les lleis ni l'eix de la societat, que van fer la seva, que més aviat la major part de la gent es dedica a ajudar els altres, que en èpoques de pobresa fan un paper tan important, per altra banda, i que a més viuen una transcendència espiritual, aquests són els papus. I venen uns tipus que diuen que hem de tornar al segle VIII amb les dones esclavitzades, amb les nenes que no les treuen els 14 anys a les escoles i me les casen, amb tota mena de barbaritat, o canvien els fills a fer el ximple i a matar-se i a matar per les terres del món, i aquests, aquests, pluralitat, multiculturalitat, a la porra. Jo no tinc cap mena de manies a dir que a mi m'agradaria que l'Església Catòlica en aquest moment tingués molt més paper del que té. Molt més. Fins i tot ho posaria a dir molt més paper actiu social. Jo estaria molt a favor que les veus catòliques tinguin un paper predominant perquè Europa les necessita. Però, escolta, jo només us demano una cosa i sense tenir cap dret a demanar res. Qui sigui creient perquè ha arribat a la convicció que la fe el millora com a persona, endavant i amb molta valentia, i jo gosaria dir que escoltíssim de l'armari. No aniria malament més presència catòlica. Us ho dic molt seriosament, sortir de l'armari i dir, portar una creu, si ho dieu, si no sé què, perquè tots esteu molt retinguts, és aquesta cosa que no és prou bé, no queda bé, no? Que punyetes, home. Bueno, va.